Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta i pels Reis, perquè sí, aquesta nit venen els Reis, així que ja ho sabeu, tothom a dormir d'hora, a veure si demà cauen regalets. Bé, i què és el que estarem fent avui? Doncs com us he dit, aquesta nit venen els Reis i toca fer tortell de Reis, és a dir, posa't a fer la massa, que llevi, que no llevi, que reposi, que no reposi... No. Aquest cop farem un tortell de Reis una miqueta bastant més ràpid. Farem un tortell de Reis de massa choux. Mai sé com es pronuncia perquè no sé francès. Vull dir, massa de la mateixa que es fan les lioneses. Així que, a veure si surt bé, si tens poc temps, jo crec que és una recepta ideal. No m'enrotllo més, comencem. Doncs comencem. I començarem posant una cassola al foc, li afegirem l'aigua, la mantega i mitja culleradeta de sal. I simplement hem d'esperar a que bulli. Mireu, i ara que està bullint, afegirem la farina de cop i sense parar de remoure fins que s'integri tota. Bé, com quan fem lioneses. I ara que està tot integrada, la retirem del foc i la deixarem en repòs 5 minutets, aquí, a dins mateix de la cassola. Tornem a posar la massa al foc, a foc mig, i anirem integrant els ous batuts un a un. El segon. I a l'últim. I quan aconseguim una massa llisa que no se'ns enganxi a les parets, ja estarà llesta. Llesta. I aquesta massa la deixarem en repòs uns 15 minuts. Jo l'he canviat, l'he posat a un bol perquè es refredi. I mireu, ja tinc aquí la massa i he agafat aquest paper que he dibuixat un cercle perquè em surti rodó i aquí és on posarem la massa. Ho posarem a la safata de forn i ho pintarem amb ou batut. Jo ja tinc el forn preescalfat a uns 200 graus i ho tindrem entre 20 i 25 minuts o fins que veieu que s'ha inflat. De totes maneres, quan surti del forn, com sempre, us diré l'estona que ha estat. Quan ja estigui fet, que veieu que s'ha inflat o han passat els 20-25 minutets, apagarem el forn i ho deixarem a dins entre 15 i 30 minuts perquè no baixi. Però de moment ens anem cap al forn. Som-hi! I mireu com ens ha quedat. Ha estat al final uns 25 minuts al forn i l'he deixat uns 20 minuts més amb el forn apagat. Ara simplement l'hem de deixar refredar abans de farcir-lo. I aquí tenim el nostre tortellet que ja s'ha refredat i anem a tallar-lo amb molt de compte perquè no vull que se'm trenqui. Separem les meitats. Però abans de tot li hem de posar les figuretes del rei i la fava. No tenim molt espai, així que farem el que puguem. Ho he posat ja en una safata i de moment ho reservem.
I anem a per la nata. Afegim la quallada. I ara que ja està espessint, el sucre. I mireu quina nata ens ha quedat. Realment la quallada va molt bé per aconseguir una nata més ferma. I aquí tenim ja la nata, així que comencem a farcir. Olé! Últims retocs. La tarja i la corona. Així que ja ho teniu, tortell de Reis de pasta choux. Bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la del tortell de Reis de massa choux. Espero que proveu a fer-ho, espero que m'expliqueu, ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixaré la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ja ho sabeu, aneu a dormir d'horeta, que tingueu molt bona nit de Reis i encara un millor dia de Reis. Així que ens veiem a la propera recepta. Adeu!